Hola, Arquitímers! Què? Flipeu o no? El Delta, tio. Allí, el faro... Buah! Ja estic a l'Ametlla, cap de setmana de la Garba, i me'n vaig a buscar el dorsal. A veure, que hi ha amics i coneguts, i al lío. I després hauria d'anar estirant una mica les cames, que tota la setmana la bicicleta ni l'he vista. Per allà el menjador estava. Res més. Va, a veure què us sembla el vídeo. Un, dos, tres... Pues ja tenim dorsal i cap a la furgo, canviar-me i apagar la nostoneta. Pues venga, aquí, festival dels mosquits. Buah, la de bitxos que m'estan venint a la cara. Estirant les cames, aquí a la bassa de les Olles o alguna cosa així. Ah, me'n recordo com es deia això. Sí, balles i les Olles, bassa de les Olles. I a punt de veure el sunset d'aquí al Delta, que és preciós. Va, toca fer quatre apretones, apretades, un progressiu i a sopar. Però bueno, feina feta, no te destorb. Em canvio, em faig una mica de txeco-txeco i a sopar amb els companys de la Patrulla Gravilla i muntarem la busquifurgo per fer sonetes i demà a tope. Família, us deixo. Bona nit i bona hora. Bon remei quan sigui l'hora. Bon dia, busquitímers. Cara de son. Dormi prou bé, però no trobo el pavelló. Però em sembla que ja arribo. Però aquí cerca sento ja ciroll. Per tant, a la marxa, tu, 120 quilòmetres, dia tapadet, això sí, però bueno. En peores plazas hemos toreado. Apa, tropa. Demà estic amb l'Ale, el pavo. Lito! Bueno, Lito! Epa! Marita està enfadat, tot el dia. Pues ya estem aquí y en dirección al faro. Día chungu, meteorológicamente parlant. La llum, caca de la vaca. Bueno, es lo que n'hi ha. Bueno, ara sí que ja estem entrant en aquestes parts tan boniques del Delta, a tocar de la platja, i em sembla que algun tram pedalarem per la platja a platja. És una sensació que m'encanta. Aquí els primers flamencs, els primers flamencs del dia, i les muscleres, mira'ls, que macos. Ah, i són roses, més roses segons el que mengen. Si mengen més gambes, més roses. Increïble. No hi ha dia que surtin vells que no punxem. Si és que... Buah, quan anem a favor de vent, volant. Però ha hagut un relacionant de cara, flipes, el que està bufant avui. Lo vam a flipar. Doncs guaiteu, el riu, nen, l'Ebre, aquesta zona, això és nou, pràcticament, no fa massa vaig passar per aquí i no hi havia carril bici. Bueno, tot arreu, on jo estava asfaltant més, a vegades dius, jodines, quina pena, però bueno, coses de la vida i l'evolució o involució humana. Arribar a Sant Jaume, d'enveja, tu, i el riu. Maco això, eh? Doncs la veritat, per què costat el riu no havia baixat mai? Per què caminet i veieu que és una xulada, eh? I a ratos podíem veure fins al riu i mola, mola. He apretat una mica perquè jo tinc un apretón guapo. He sortit sense anar al lavabo. No ho fem mai, eh? De casa se surt cagat i pixat. Però clar, van life és molt guai, camper life és molt guai, però hi ha certes comoditats de les que no disposes. I com que he anat una mica de prop de temps, ni cafè. A veure si arribem a Riu Mar, pillo un bareto i li solto allí l'astre i faig un cafè.
Us explico. Pues hem fet una paradinha aquí a l'avituallament. Aprofita per fotre un parell de sàndwiches, que avui ben just esmorzat. He menjat dos croissants al cotxe. Vinga, màquines! Epa! M'han fet servir de modelo. Els de la tele, tio. Però bueno, ja m'agraden a mi aquestes coses. Tenim aquí el Lito. Què passa? Un dels culpables de les Caminos d'Història Viva. Ja que sí. I m'han enredat la setmana que ve. La setmana que ve. Cap a Fallon. I on està Fallon? Per allí. No, a la franja entre Catalunya i l'Aragó. La zona Matarranya, no? Es diu... Això és el Bajo Aragón Caspe. Està pegat a la Terra Alta, als amics de la Terra Alta. Molt bé. I allí farem una marxeta. Marxeta pels camins d'allà, de l'entorn rural. A descobrir la zona, que ens ensenyarà, i segur que té molt bona pinta. I ja us ho explicaré, evidentment. Farem el vídeo. Vinga! A tope, Lito. I que tenim nosaltres aquí pedals per donar encara i vendre, eh? Més de 90 quilòmetres. Estem arribant aquí al final. És la zona de l'illa de Buda. És la part dreta del riu. Xula, xula, però xula. A tope. I aquí ja voleu flipar un Jimmy Lion guapo? Doncs mira, mira! Ah! Aquí, rodant a la platja. Aquí el Lito. Súper. Està una mica enganxat. Sembla bé el croner això avui. Però mireu, mireu. Quina xulada. D'aquí cap al trabocador. Bueno, aquí fem cap al trabocador. Avui no arribarem, però. In the middle of nowhere. Una representació del Girona Gravel Girls. La Cristina. Saluda, youtuber. Hola. Aquí estem. Avui només n'hi ha una. Sempre són un munt. La Jordi queda lluny de casa. Normal. Estan entrenant per les coses que vinen. Atraca, Gravel Penedès. Estarem a totes. I aquí portem el Lito. Gregario de lujo, loco. Gregario de lujo. Super agraït a la penya dels Quatre Camins, tio. M'han salvat la vida. Crec que una paradinha. Ja sóc una altra persona. Seguimos. Aquí darrere tenim el Campus Eucaliptus. Lloc mític de parada i fonda. I aquí, la ganaderia, tu. Sempre hi ha uns boscos, alguna vegada estan per aquí baixant la retxa i... Susto. I anem cap a l'encanyissada. Cada vent ens pica de lateral, de mala manera. Sort que el Gregario de lujo, tio, m'està llevant en volandes. Màquina. Tapando l'aire. Màquina, el Lito. Anem cap allà. A veure, flamenco. Tu, no em queda cap flamenc a la camisa, tio. Estan tots allà. Estan tots allà. Epa. Ai, que xulo. Aquí tenim la platja del Trabucador. Allí al fons, que ja sempre es veuen alguns cometes, allí. I Chino Chano. Ai, ara sí, ja. Ara estem anant cap a l'encanyissada, que han mirat el que és tan típic, que és molt guai, on s'hi fan sempre fotos, i anem tirant amunt. Amb el Gregario, tutto bene. Aquí el Lito, de primer plano, i l'encanyissada al darrere. Tot això... Allò és el Poblenou del Delta, sí, allà darrere. M'encanta el Delta, tio. M'encanta. Mira que bé que aneu aquí, mare meva! Saludeu al YouTube! Family, tu! No hi aneu, sols, amb bici. Carro d'aquestos que romato a pedalar el papa i la mama. O la mama, o el papa, o tots. Bueno, és igual. Bueno, bueno. Segon avituallament. Oh, que bé. Tenia una gana ja, ara estàvem parlant. Me l'he tingut molta gana. Aquí ho tenim. Doncs va, atipa'ns una miqueta, que vaig amb reserva. Bon Jordi. Aquí no hi ha cale, tio. Aquí no hi ha cale. La conya del si és cale o no és cale. Aquí només hi ha misèria. Ara sí, però d'aquí uns dies estarà maco això, eh? Sí. Maco, ben verd, a l'aigua, eh? I misèria la que portem nosaltres, amb aquest vent de Déu, que ens està fent la guitza més no poder. Però, hem de venir a jugar, eh? Què tal, Jordi? I espera, que abans no t'he preguntat el nom. Montse. La Montse, seguidora. Llaurador. La Montse Llaurador, de Riudecols.
I diu que subscriurà després al meu canal, eh? Valtos també, serà el primer que faré quan arribi. Que si no, no arribarem mai als 1000, tio. Allò no van ser. Sant Carlos, la ràpida. Estan flipats, tio. Anem aquí tirant a 30 per hora, però. Estan els tontos. Anem 60 quilòmetres. Queden 60 més. Vinga, hombre. Tantolongos, tolongos. Allí dalt, a les muntanyes, aquell pic més alt que es veu allí, la roca foradada. No es perdeu l'oportunitat d'anar-ho a visitar. És el lloc més increïble del Delta. Veu unes vistes que flipes. Recomano a peu, però bicicleta de miau. Pot entrar amb moltes pedres. Pues per culpa del fallo de la... de portar el Mediamod, que es queda sent... la bateria deixa de fer contacte, no us he pogut ensenyar els collars de la Baltasar. El collars de la Baltasar. Però bueno, el vídeo de... allà, allà, esquerra, a dreta. Joder, no es pot badar. Multiempleo. A la Laia. A Junior. Vull estar una mica rància. No. Ah. S'ha de picar la gent perquè respongui. És a dir, cosetes no. Últimament estàvem molt saltirona aquí, amb la càmera, però avui què, barronyes? No, no, no. Ara s'ha fet gran, va fer 21 anys l'altre dia, La Junior se nos ha de grande. Ai! Vinga. One more time. Ara anava pensant que aquests dies que estic fent tirades llargues i normalment vaig seguint el track, que em despreocupo totalment de l'hora que és, l'hora que vivim, l'estona que porto, vaig tirant, vaig fent, sense més, i l'única cosa per que em regeixi una miqueta o bé que passa el rato és perquè tinc gana, tio. Desastre guapo. Sí, sí, la gana és la marca, és la pauta que em marca. Vale, per la resta, i ja faig bé perquè en aquestes curses tan llargues, modo avion, saps? Posa'm modo avion i bum, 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 saps? Cap a davant, cap a davant, de passar moltes hores, i en això estem. Ja estem en direcció Amposta, i a veure què, passen els ullals de la Baltasar, els ullals de la Baltasar, direcció Amposta, i per avall. El riu és vida, no el transvassament. Real no, el que després. Here I'm free, I love this. He fet una paradinha. Tenim a l'Aia FX Endesa. Està a punt d'enrampar-se. I el riu. Que bonic, tio. Que guai. Living lo Delta. Oida, com bufa. Oida. No sé quan queda, ja queda menys, però queda. I amb el vent així, marxa enrere anem. Ara que estem... avui estem pillant bé de vent, ha vingut al cap. Hòstia, podria ser un bon tema... cuidado. Un bon tema, una xerradeta, un vídeo tècnic explicant com anar a roda. Quines coses tenir en compte, què? Us semblaria interessant o no? Avui estem pillant guai, Aquí, la gent patint solitàriament i en equipo. I en equip sempre es porta millor. Va, poquet, ens queda menys de 15 quilòmetres de meta. Mira quina xulada. Ja arribem a l'Ametlla. Ametlla. Ai, poquet. 6 quilòmetres, 5, 6 quilòmetres i a meta, va.
ja ho tenim això, o menys, menys. Que aquí ja tenim la discoteca i el càmping d'aquí baix. Va, porta l'ametlla. Ja mos queda menys. Ja mos queda menys. Mira tu. Una altra medalla, pavo. Feia dies que no em donava una medalla. Oh, em piquen els ulls de la suor, que flipes. Però bueno, una aventura més, una cursa més, d'evento, el que vulguis dir. Està guai, ara anem a fer una volta per aquí, sobretot, a veure... Hi ha arròs i a rentar la bici, que està, que fa pena. Mira què tinguem aquí. La Laia. Oh. Què? Plorar ja. Ha plorat ja? Oh, que guapa. Per res, família. Ara explicaré quatre cosetes més i acabarem el vídeo aquí uns moments. Mira, la patrulla de Gravel Catalunya. Vaya personajes. S'han escaquejat, eh? La majoria vam de fer la cabra i li fer la cabra a l'organització. Bueno, macos, un plaer de tornar-vos a veure, que feia molts dies que no ens veiem. I res, aquí, avui, Busquitim Influencer. Entrevista guapa. Així acabes, eh? Uah, de lujo. Doncs res, família, segon intent, que s'havia quedat sense bateria el catxarro. Doncs res, mira, estic a Vic, capital d'Osona. Ma filla tenen un concurs de ballet i, doncs, clar, el papa fa les seves coses, però també ha de complir. I res, m'ha fet mandra a buscar un lloc per dormir. Sort que tinc una empanada de pollastre. Gràcies, Xispi, per haver-me'l aconseguit. I volia acabar el vídeo, perquè abans estava venint cap aquí i dic, ostres, si no he fet el final del vídeo. I res, tu, una aventura més, una experiència més, disfrutada, patida també, perquè avui no ha sigut fàcil, tot i que el terreny era molt planer i molt favorable, però el vent ens ho ha posat bastant difícil. I res, molt agraït a tots aquells i aquelles que heu vingut un moment, heu tingut uns segons de la vostra vida i m'heu vingut a saludar i m'heu fet saber que em seguíeu, que tal, ostres, no sabeu la il·lusió que fa i veure que arribo a diferents llars catalanes, que hi ha gent que us agrada el que faig i, holiness, és una passada. I, bueno, mica en mica anar creixent i això és gràcies a vosaltres. I res, a part d'això, doncs, la gent que he conegut a la pròpia prova, a la Garba, molt bona organització. I poca cosa més, el proper vídeo serà des de Fayón, Caminos d'Història Viva, gràcies al meu amic el Lito, el Manolo, que surt aquí el vídeo, i res, moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies pels vostres comentaris, pels vostres likes, per subscriure-vos, sobretot, no us oblideu de subscriure-us, que alguns em seguiu, però no esteu subscrits, i llavors ens no puja el comptador, que ja estem a punt d'arribar als 900, voldrà dir que quedaran 100 subscriptors per arribar als 1000, i monetitzar, per fi, a Instagram, ai, a Facebook, ai, a Holiness, com estic, eh? Moltes hores avui de tute, i a YouTube. I res, moltes gràcies altre cop, i com acabem els vídeos, tio, avui vida de pobre, us qui furgo, i que us aprecio molt, moltes gràcies, i al proper vídeo, més i millor. 1, 2, 3, PEM!